Aquesta és la imatge del centre de Granollers en una festa major atípica amb activitats descentralitzades fora del nucli urbà. Els colors blanc i blau han tornat a tenyir els carrers de la ciutat, però la imatge és encara lluny d'una festa major habitual. Places tan significatives aquestes dates com és la Porxada, pràcticament deserta aquest dimarts del migdia. De fet, els comerciants ja fa dies que noten la falta d'ambient. Al centre gairebé no hi ha res, o sigui, hi ha poqueta cosa. Jo crec que s'ha intentat fer el que es podia, sabem en quina època estem i sabem el que hi ha, però clar, tot i això, amb una mica de control, jo crec que es podia fer alguna coseta més. Se li ha donat una mica l'esperit de la festa, Blancs, com sempre, doncs, ha intentat tirar una mica cap a mostrar què és el que tenim, tot i que no es pot fer molta cosa perquè aquest any amb el Covid i tota la història està una mica liat, però jo crec que està bastant guai. M'ha agradat, m'ha sobtat quan ho he vist perquè no sabia ben bé de per què ho estaven fent, però sí. Ho han intentat, aquí han decorat els blancs, per la nit queda més bonica, no pas d'ara de dia, perquè s'encenen els llums, però crec que falta una miqueta més de vidilla. A mi m'agrada perquè fa uns quants anys enrere, 10 anys, més de 10 anys, 15 o 20, ho fèiem. I feia molta patxoca, feia molta colla, lo de que cada grup tenia uns carrers i penjàvem els estandartes i aquestes coses. A mi m'agrada, m'agrada. Sigui com sigui, la ciutat torna a viure aquests dies una setmana especial. Els colors blancs i blaus recorden que, malgrat la prudència, Granollers fa festa i no pensa en l'endemà.